Dues escoles, una vestirà de verd i l'altra de vermell. En aquest moment coneixerem la que vestirà de verd. Bon dia, Àngels, benvinguda. Mira, aquesta setmana l'escola que m'acompanya de l'equip verd es diu El Casal i ells hi fan 6è de GB. I vosaltres sou de Castellar del Vallès, oi? Sí. I he vist que sou una escola molt creativa, Què us sembla si ensenyem a tothom que ens està veient des d'allà els vostres variats tallers? Els veiem? Doncs vinga, endavant. Veient la bola, apreciem Castellar del Vallès, envoltant dels monuments que donen el nom. Castellar Vell, el Puig de la Creu i el Castell. En plena natura es troba la nostra escola, el Casal, que en aquest any compleix el 25è aniversari. De les activitats programades, la que més ens agrada és la de tallers. Fem 6 diferents, de les quals veiem còmic, costura, premsa, guitarra, escacs i perfumeria. Ja sabem, per tant, que l'escola que participa aquesta setmana al Xafarranxo i vesteix de verd ens ve del Castellar del Vallès. Atenció, perquè ara coneixerem la que vestirà de vermella. Sílvia, bon dia. Hola, bon dia, Fèlix. Mira, aquesta setmana l'equip vermell està composat per l'escola El Patufet. Ells són de 6è i venen del barri de Gràcia. Si mai heu gaudit de les festes de Gràcia, les imatges que veurem a continuació us seran molt familiars. Us sembla bé que veiem el vostre vídeo? Sí! La Barcelona Olímpica i Tecnològica es troba al barri de Gràcia, al nostre barri. L'antiga vila de Gràcia fou annexionada a Barcelona l'any 1897, però al voltant de les seves places i carrers encara es conserven el caliu i les tradicions de l'antic poble. Plaça de Rius i Taulet amb l'Ajuntament. La del Diamant, que va donar nom al conegut llibre de la Mercè Rodoreda. Les festes de la Mare de Déu d'agost i de Sant Madí. La nostra escola preparada per aquest Xafarranxo! Ja ho heu vist, i l'escola que vestirà al llarg de tota la setmana de vermell ve de Barcelona, el Castellar del Vallès i Barcelona. Atenció, nois de Barcelona, perquè ràpidament us fem una pregunta i podeu puntuar els 10 primers punts. La pregunta diu el següent. Heu de citar un monument dels 3 que li donen nom a Castellar del Vallès. Temps! Un dels 3. Castell. El Castell, correcte! Va, molt bé! Els 10 primers punts per l'escola de Barcelona i ara la pregunta és per al Castellar del Vallès. Atenció, la pregunta vostra diu quin any es va annexionar la vila de Gràcia a Barcelona? 1887. 1887. No. 1987. 1987. No. 1897. 1897, sí, molt bé! Ara sí, tenim 10 punts Barcelona, 10 punts al Castellar del Vallès i nosaltres ràpidament us explicarem una prova que val 10 punts amb la seva primera modalitat i 10 punts amb la seva segona modalitat. És la supermarató combinada, és un biatló, dura al llarg pràcticament de tot el programa i l'Àngels ens explica la primera modalitat. La Sílvia ens explica la segona. T'escoltem, Àngels. Sí, en aquesta primera marató el que haurem de fer és gots de paper com aquests que teniu aquí. El company que va en patins haurà de fer el següent circuit. Els verds, comenceu per allà, gireu per aquí i el deixeu a la peanya verda. I els vermells, al revés, comenceu per aquí, doneu la volta i els deixeu a la peanya vermella. D'acord? Doncs vinga, que hi hagi molta sort, Gràcies, Àngels. I la Sílvia ens explica la segona modalitat. Per començar aquesta segona part de la marató, primerament tenim aquí un membre de l'equip molt ben assegurat amb el seu arnès, el mosquetó i la corda. Ell, ajudat dels seus companys que tibaran molt fort de les cordes, pujarà a dalt amb una pilota a cada viatge. La col·locarà dintre d'aquesta cistella que veiem aquí i un altre dels seus companys tibarà fins a aconseguir baixar la cistella. Aleshores agafarà la pilota i la posarà dintre d'aquestes superprovetes que veiem aquí baix. Guanyarà l'equip que al final del programa hagi aconseguit més pilotes blanques. Doncs molt bé, Sílvia, i aviam si ho fem força bé. Preparats que comencem la primera modalitat de la supermarató, Som-hi! Estem animant fort, estem animant de valent i atenció perquè ràpidament us plantegem el primer tema, perquè pujar escales fent exercici està molt bé. El que passa que a vegades preferim agafar sistemes menys cansats, com per exemple l'ascensor.